Què fa aquesta nena? Que camp. Què està fent? Ara camp. Ah, sí? Tira, Atena. A veure. A veure com t'aixeques, Atena. Una, dos i... Opa! No, tira, tira. Oh! Que caigut. Tornem-hi? Sí. Va, tornem-hi. No sap. Atena. Sí que en sap, sí. Mira-la, mira-la. Ai, ai, ai. No sap. Sí que en sap. Ja veuràs com sí. No! Ei, ei, ei. Oh. Tenir.